Bé, seguint el pla d'accions de Turisme Garrotxa, iniciem un acte de promoció que és amb el hashtag la Garrotxa es mou, que és un concurs d'Instagram. El que intentem és fer un concurs on pugui participar tota la població que ve a conèixer la Garrotxa, en el qual es mostrin o es vegin totes aquelles activitats que poden fer aquí a casa nostra. Per tant, que no es vegi només la Garrotxa com un lloc per visitar, sinó un lloc per viure. I per tant, com ho viuen les persones que venen a visitar a casa nostra. I per tant, el que intentarem és això, que durant un parell de mesos, durant aquesta tardor, que és un dels períodes on més gent ve a la Garrotxa, que ens mostrin de quina manera viuen, de quina manera disfruten del nostre territori. I per tant, fent un recull d'aquestes fotos, al final sortejar uns premis que incentivin això, que la gent acabi participant i que ens acabin enviant moltes fotos de com estan visquent i de realment com disfruten de casa nostra. Tenim una estadística dels visitants globals que poden venir a la nostra comarca, que són uns 300.000 durant tot l'any. Però sí que sabem que la Garrotxa, el període de la tardor, també és un d'aquells que té més afluència, perquè les imatges que es prenen, i és potser l'època que atrau més, no? per la fageda en època de tardor, però també venir a visitar, i pel tipus d'activitats que es fan aquí, no són unes activitats tan estacionalitzades a l'època d'estiu com en altres zones, sinó que també a la tardor s'acaben concentrant molts de visitants a casa nostra. Per tant, és una de les èpoques importants a potenciar, que ajuden a desestacionalitzar el sector i que per tant hem de continuar potenciant, i per això això, continuem fent activitats com el GPS i com concursos d'aquests que incentivin encara més a venir en aquestes èpoques. La gent el que ha de fer és tirar fotografies, fent activitats, ja sigui anant en bicicleta, caminant. De fet, els hi posem fàcil perquè també encetem el GPS tardor, i que el GPS és un Garrotxa plans amb sensacions, i que són diferents activitats a fer aquí a la comarca de la Garrotxa, a peu, en bicicleta, productors, gimcames, amb trenet, amb burro. Hi ha un munt d'activitats, i per tant, si venen els caps de setmana i gaudeixen d'aquestes activitats, també poden aprofitar i fer la fotografia, penjar-la amb el hashtag a Instagram. Per tant, han de tenir un perfil a Instagram amb aquest hashtag La Garrotxa es mou, i participar en el concurs, que dura des d'avui fins al 8 de desembre, que estarà obert, la gent podrà penjar fotografies. Després, el dia 9, el jurat, que estaran formats per membres de la Junta de Turisme Garrotxa, escollirà les 10 millors de totes les que ens hagin arribat, i aquestes 10 millors les penjarem al Facebook, perquè el que tingui més m'agrades serà la que guanyarà el premi, que el premi també està ofert per diferents empreses associades a Turisme Garrotxa, i que consta des d'una nit d'hotel, un vol en globus. Hi ha diferents activitats amb burro i amb bicicleta, i un àpat en un restaurant de cuina volcànica. Per tant, pensem que el regal també s'ho val, i esperem que hi hagi el màxim de participació. I sobretot això, no? Perquè realment es vegi que a la Garrotxa, a part de gaudir de la natura o menjar, s'hi poden fer un munt d'activitats.